L'entrevista a U Ràdio. A la secció de l'entrevista d'avui a U Ràdio comentarem un llibre que avui us presentem i que el dijous es presenta a la Biblioteca d'Ulldecona i, a més, d'una historiadora i escritora, també li podem dir ara perquè acaba de publicar Trienio, que és Núria Sauguir, que tenim aquí en nosaltres als estudis. Núria, benvinguda i molt bon dia. Bon dia, Lídia. Hola, bon dia. Bon dia. En esta entrevista també col·labora el company Àngel Minyana, que sempre... Bon dia, Lídia. Bon dia. Entre tots anem fent una mica... Lídia, entrevista, però al final és tertúlia, per saber pues, tot això que mos porteu, coses tan interessants i llibres, actualitat i en este cas història. Núria és historiadora, és doctora d'Història Contemporània per la Universitat de Barcelona. Jo personalment la vaig conèixer lligada al Centre d'Estudis d'Ulldecona, vull dir que tota la part històrica és el que sempre diguéssim t'ha mogut. Mos ha relacionat, no? T'ha mogut i t'ha motivat i fins al punt que ara publiques este llibre. Anem a posar-lo una miqueta en context. Com t'aventures a fer este llibre, que és ficció, però també té una part de realitat? Pues bueno, jo sempre havia volgut escriure. De fet, a veure, ja he publicat altres obres de caire més acadèmic, no? De caire més científica, la tesi, els estudis predoctorals, els postdoctorals... Però bueno, sempre tenia el cuquet de dir m'agradaria escriure, m'agradaria fer una novel·la, algo de ficció, i pensava, vale, d'acord, però sobre què? En un principi no se me passava pel cap fer-ho sobre un període tan conegut com el que vaig estar treballant o he anat treballant en el decurs de, bueno, pues des de que me vaig llicenciar, i vaig pensar, collins, però a veure si el que jo més coneixo és este període, a més és que és fascinant, té una sèrie d'històries, de relats que d'alguna manera omplirien diverses novel·les. Bueno, tenim l'exemple, per exemple, de Galdós, no? En els seus episodis nacionals, que no sé quants ne va fer, però vull dir, el segle XIX és un segle apassionant i molt desconegut, malauradament. Jo, perdona, que me causa molta curiositat, una historiadora que escriu ficció, a on està la línia d'allò que te inventes, allò que és real? No, no sé si m'estic explicant, perquè... Jo sé, almenys els historiadors que jo conec, són com a molt puritans en què cap punt pot ser fantasiós. En aquesta novel·la, com han tastat la línia de què és realitat, què no és, què és ficció? A veure, al final és una simbiosi. I què de ficció té un assaig històric? A lo millor té molta més ficció de la que mos pensem, perquè a vegades les fonts, tu busques les fonts, cerques les fonts, però la rigorositat que tu pots tindre com a historiador, no ho sé, saps? Llavors la línia és la que marques, no ho sé, a partir dels diàlegs, a partir dels sentiments, de les sensacions d'aquelles persones que tu quan estàs fent una investigació, tu no pots donar veu a aquelles persones, tu pots fer una interpretació, tu pots dir de forma més o menys acadèmica, vale, tinc una hipòtesi de partida, no? I d'acord amb això vaig seguint un guió. I moltes vegades els historiadors tenim ja una sèrie d'idees preconcebudes, no? Que a vegades, si ets fidel, diguéssim, al que estàs fent, te pot portar a anar allò que tu havies inicialment pensat que trobaries o no. Vale? Però moltíssima gent, hi ha part de persones, d'acadèmics, d'historiadors o de científics o del que sigui, que al final arriben fins a les últimes conseqüències, i si ho aconsegueixen molt bé, però si no, a lo millor tiren pel dret. Vale? D'acord? I aquí el que diferencia una cosa de l'altra, pues no sé, és això, és donar vida a personatges que al principi no tenien veu, que no tenen veu en un altre mitjà, saps? I que d'alguna manera, bueno, doncs tu els vas donant aquell cos, els estàs, diguéssim, donant
no sé, una sèrie d'atributs. Vida, no? Al final és donar-los vida, no? Sí, sí. Com a lo millor se relacionaven, com parlaven, què dien, què sentien, no? Perquè al final estudies apassionat... història i te quedes tot molt en conceptes gelats i potser, no? Més jo soc un apassionat de la ficció i m'agrada que una historiadora doni... Acabes de dir una cosa que a mi me fascina i te dic jo que este llibre se'm vindrà a casa perquè... El que tu has dit, donar vida a uns personatges en un context real, no? Però el que suposo que els hi passa pues forma part, no, de tu, llavors això és molt interessant. És una... Ai, perdona. No, anava a dir, és que ara que parlava del context i parlàvem de l'època, trienio, és el trienni liberal que venia del sexenni absolutista, no? I potser també en una pinzelladeta així ràpida, com a historiadora i professora, que també has passat pel món educatiu, mos podries fer una pinzellada per ubicar-nos? Sí, bueno, bàsicament, després de la Guerra del Francès han passat moltes coses, no? Hi ha hagut un canvi brutal que d'alguna manera no s'ha pogut fer o s'ha fet real, però la història, diguéssim, el rerefons era que s'havia de desallotjar a Napoleó, no? S'havia de desallotjar a Napoleó, però mentrestant hi havia dos bàndols dividits. A Cádiz se promulga la Constitució del 1812, d'acord? Però aquesta Constitució se queda a l'aire. Per què? Perquè el 1814, quan Napoleó d'alguna manera és derrotat, torna Ferran VII i torna en un govern absolutista, és de sexenni que acabes de nombrar tu, Lídia, durant 6 anys hi ha un govern absolutista, però clar, tot el pòsit, tot el ferment liberal està sota arrel, no? Està diguéssim, amagat. Hi han exiliats, els liberals s'han exiliat a Anglaterra, s'han exiliat a França o actuen des del propi estat. I bueno, al gener del 1820, un oficial que estava a càrrec d'unes tropes que havien d'anar a apaivagar tot el ressò insurreccional que es produïa a les colònies, a Mèxic, a diverses colònies del centre d'Amèrica, hi havia un moviment insurreccional, se volien independitzar, i mentre este comandament estava destinat a Cabezas de San Juan per anar a, diguéssim, d'alguna manera a parar tot este procés, bueno, pues se li va ocorrir que era el moment, d'alguna manera, de promulgar o de pronunciar-se a favor del liberalisme i de la Constitució del 1812. I a partir d'aquí és quan comença tot un moviment, diguéssim, en pro i en defensa del sistema liberal. El propi rei Ferran VII, que és un personatge molt ambivalent, al final, diguéssim, el que fa és aprovar, és jurar la Constitució de 1812, però hi ha tots els elements absolutistes que estan a la rereguarda, que estan allí, d'alguna manera, a l'espera de que els ajuden les tropes absolutistes, ¿vale? Perquè després de Napoleó, amb Napoleó hi ha tot un canvi brutal, no? A nivell europeu, però després de Napoleó és quan apareix ja la Santa Aliança, hi ha un moviment, diguéssim, de retrógrade, ¿vale? Per, diguéssim, d'alguna manera limitar els avenços, ¿vale? Revolucionaris. I en esta tesitura ens trobem, pues, que a partir de l'any 22 esclata la guerra a diferents indrets de tot l'Estat i un dels epicentres molt importants on trobem este esclat és a les terres, bàsicament, de les dues bandes del riu Sénia, de les Terres de l'Ebre i també de les comarques del Maestrat. Molt bé. Per tant, en este llibre de Trienio, si entrem al seu interior, trobarem referències, trobarem llocs, trobarem ubicacions que a la gent del territori mos són properes? Trobarem ubicacions relacionades, bueno, en moviments... A veure, els principals escenaris on se mou la trama, perquè per una part està la trama és, va més enllà dels fets bèl·lics, hi ha una història, hi ha un rerefons, hi ha un protagonista, hi ha uns personatges,
més o menys secundaris, d'acord, que estan tots interrelacionats. I la trama té diversos escenaris. Un escenari és Ulldecona, un altre escenari perquè és on resideix el protagonista principal, a cavall entre Ulldecona, i també resideix a València. Però després també hi ha escenaris com són la tinença de Benifassà i tots els pobles del voltant, Morella i les comarques també del voltant, de l'Alt, Baix i els ports, el Maestrazgo també, diguéssim, que colinda, el Maestrazgo aragonès, que colinda en aquests territoris, i d'aquí també, de les Terres de l'Ebre, els principals escenaris se concentren sobretot en les principals poblacions, en Tortosa, en Mora d'Ebre també, que allí es va establir una junta realista, d'acord? I després també se fa referència a tot l'esclat, diguéssim, del moviment de la guerra que es va produir a nivell general. Però estos són els escenaris bàsics. A mi m'agradaria saber la sinopsi d'aquesta història, vull dir, quina és, no? La trama d'aquesta història, perquè ens has contextualitzat molt bé els escenaris, però qui és aquest protagonista? Ja volen anar que li revelen cosetes. No, però no revelo res, perquè aquí a la contracoberta... Per ficar-li nom a este personatge. És el personatge, diguéssim, principal, però tampoc no té una funció, diguéssim, no és un personatge que ho aclapara tot. És una novel·la, com se diu aquí a la sinopsi, és una novel·la coral on intervenen diversos personatges. Ell, d'alguna manera, és la frontissa, la bisagra, no? Que es relaciona al món de l'absolutisme, diguéssim, de les èlits, no? O de les èlits a nivell local, en el que seria també, diguéssim, les partides realistes, amb Chambó, amb Josep Rambla, que estos són dos guerrillers que van actuar a la zona, personatges, ja ho veureu, hi ha personatges reals, el protagonista és fictici, després també hi ha un altre personatge que és com el tercer en discòrdia, d'alguna manera, que és un personatge així més fosc, que és el seu servent, no? Manuel. I després ja vos dic, hi ha tota una sèrie de personatges tan absolutistes com liberals, vale? Perquè el que he intentat d'alguna manera és mostrar les diverses cosmovisions que hi havia en aquell moment, tant de la banda absolutista o realista com de la banda liberal. Vale? Per a mi era molt important. Tu, quan abans m'has indicat què és la llinda que d'alguna manera marca la diferència entre el que és fictici o el que és, diguéssim, històric o acadèmic, no? Penso que són dos llenguatges diferents que es poden encabir i complementar perfectament i que d'alguna manera poden arribar molt més a la població amb un llenguatge diferent, més quotidià, si vols, però en la mateixa profunditat, m'entens? Perquè al donar cos, és el que diem, no? Al donar d'alguna manera vida en aquells personatges i poder d'alguna manera mostrar les seues emocions, que és el que pensen, perquè actuen així, perquè aquests personatges que hi ha aquí al llibre no trobareu un heroi o grans villans. Són personatges que es mostren la cara, diguéssim, el que seria el bé i el mal, o el que seria la foscor i la llum, no? Tots tenen dins seu aquestes parts, no? Aquestes parts, en una mesura més gran o més xicoteta, m'entens? Però d'alguna manera ells dubten també. Personatges de carn i ossos que podem fer. Jo he intentat fer-ho, no sé si ho he aconseguit. Perquè les coses a vegades no és només parlar de què passa o què deixa passar, sinó per què passa o, no sé, o donar-li, saps? Ja. Una miqueta. Això, si ho portem una mica al dia d'avui, també ens passa, no? A lo millor en la visió d'ara no entenem algunes coses del passat i d'aquí uns anys tampoc no entendran el que passa ara, no? Perquè ja ara estàs parlant de conflicte bèl·lic, de dos tipus de gent tan contraposada en ideologies tan diferents, no? Una mica fent este paral·lelisme, portant-ho a l'actualitat, allò de la història es repeteix, doncs ve a ser una mica així, vull dir, també ho podríem posar al dia d'avui, això, Núria? Sí, tant, a veure, això ha existit sempre, des del naixement, no, del món, perquè totes les virtuts, tots els defectes, l'ànsia de poder, l'enveja,
la, no ho sé, tot això articula de fet el, la nostra forma de ser i d'actuar. I llavors, bueno, a veure, ahir, bueno, jo perquè no sóc ni de futbol ni d'això, però només si mirem el cas de la gent que és futbolera o a nivell polític o qualsevol, vull dir, persones que defensen una cosa o una altra de forma tan antagònica, quan en realitat són tan pareguts, no? Mm-hmm. Vull dir que... Ara que estem en política, molts venen a dir el mateix, en diferents paraules, i, però sí, al final... Sí, però des d'aquestes dues visions sí, també tan, sí, sí, tan diferents. És així. Clar. Què és el que te va motivar a treure este llibre? Perquè jo entenc que en la teva vida professional has tingut que escriure moltíssim. Però... moltíssim. Moltíssim, moltíssim. Tinc claríssim que sí. Però clar, jo crec que això és una cosa molt personal i que no queda només en un recull o de forma professional entre persones que treballeu al sector, no? Historiadors, o que es queda dins de, com d'un lloc tancat, sinó que això és exposar-te tu també a nivell personal al món, a la resta de persones que com ara jo no et coneixia i ara tinc la possibilitat de conèixer-te. Com va vindre este moment de dir, ostres? Bueno, però a veure... El moment, a veure, tu quan estàs escrivint ho fas tu tot xolet a casa teua, no? M'entens? I després pues, tu disfrutes d'aquell moment, perquè ho fas perquè disfrutes d'aquell moment. Després, clar, t'entra pànic, no? A l'hora de poder-ho externalitzar i a lo millor pues, hi haurà gent que no els costarà res. Jo he tingut el llibre també, bueno, pues, això que diuen que està al calaix, no? Al calaix. Has tingut temps... Sí, cuinant-se, al calaix o com que una... Molta gent que ha escrit llançar, i gent que ha escrit molt bé, però llançar-ho de cara a tothom, a publicar, perquè això al final se publica, doncs els hi fa més front, no? Per això te volia preguntar, no? De dir, ostres, doncs ara és el moment. No ho sé, tant de bo, diguéssim, totes les publicacions a nivell acadèmic tinguessin la repercussió que poden tindre a tres. Bueno, saps? Tant de bo. Perquè quan traus qualsevol tipus de publicació t'estàs exposant. Sí que és cert que això és una exposició molt, molt personal i per això també te fa molt de front, no? Vull dir, perquè, bueno, i a més, a l'hora d'escriure-ho i... és molt complicat, és més complicat que fer un treball, diguéssim, acadèmic o una, sí, és més complicat, molt més complicat, perquè és el que vos comento. Aquí hi ha emocions, aquí hi ha tota una sèrie d'històries de vida detrás que tu d'alguna manera vas construint i després a part, jo que sé, els anacronismes que puguen haver, per molt que domines algo, jo sempre estava i ara tenim les ferramentes meravelloses, sí, no? A tope. Que dius, "Oi, a veure, i en aquell moment, jo que sé, que pues a nivell, per exemple, de distàncies. No hi havia ni quilòmetres, ni metres, ni centímetres. Pues què hi havia? Ai, mira, hasta l'any 40 i algo no s'instaura el sistema mètric decimal. Pues passos, no? I, o legües, sí, o sí. Jo què sé. I te'n dones compte de que hi ha moltíssimes coses que segurament se m'han escapat, algunes, perquè al final és això. Però jo te puc dir o paraules. Si està fet en sentiment, això... quan estàs llegint, jo crec que el que menys pensaràs si vas ficar centímetres o decímetres, si la història, que al final és important, atrapa el lector, que és, jo crec que és l'important, no? Pues sí. Avui és un goig que Núria estigui aquí en nosaltres presentant el llibre a U Ràdio, perquè el dijous a les 7 de la tarda el presentes a la Biblioteca d'Ulldecona, no? I per a tothom que vulgui anar. Com has pensat una mica l'acte de presentació? Qui t'acompanyarà? Bueno, estarà Cati Brusca, que és com a regidora de cultura, donarà, diguéssim, la benvinguda i després després Francis Ferrer, que és la bibliotecària, és la que me presentarà ja, diguéssim, bueno, formalment o sí. Molt bé. Has sigut tu de biblioteca, Núria? Jo és que he tingut la grandíssima sort de tindre a casa una biblioteca molt extensa. Jo, sobretot mon pare i mes germanes, sempre han sigut grans devoradores de llibres i si necessitava, vull dir, és revisar a la biblioteca de casa, no? I dius, ai, a veure, sí. I de menudes, si anàvem al dentista, això jo recordo a Vinaròs, doncs que
m'ho regalaven un llibre, no perquè ma mare mos volgués regalar un llibre, sinó perquè sobretot mans germanes pues, ja volien, i jo, com era més menuda, pues, a vegades no, fas per imitació. Uh-huh. Seguies, no? Una sí, mica. Sí, sí. Molt sí. Bé. Escolta'm, això suposo que dona peu a lo millor a poder seguir Lídia, o anar publicant més. Estem connectats perquè volia preguntar això. És que, també. Va, pues pregunteu tu. No, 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 no. En aquestes hores del matí, déu-n'hi-do. Sí, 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 estem molt actius. Estem actius no a tope. Suposo no, que això és el punt d'algo més? Podria ser. Podria ser, sí, sí, podria ser perfectament, sí, i tant. A més, bueno, si teniu l'ocasió de llegir-vos, el període conclou, perquè jo penso que de forma hi ha un inici i una conclusió, que són estos 3 anys. Ara se porta molt això de tallar a mitjan i pa un altre capítol. Tu mos has acabat, s'acaba la història, no? Si el títol és trienio, pues, se vale. Comença... Bueno, se fa també ja com un feedback, perquè hi ha una, com un feedback, no, un retrocés, perquè vale. Al final aquí sempre en paraules anglosaxones. Hi ha una història més o menys de vida del personatge principal que fa com un retrocés per d'alguna manera donar-li no, aquesta perspectiva de lo que seria la seva vida i també la seva ideologia, no, de per què d'alguna manera acaba liderant, entre cometes, un moviment. Però sí, comença el 1820, en este cas sobretot el 22, però ja posant el lector en els antecedents de l'inici del 20 i acaba al 23. Però que acabe temporalment no vol dir que la trama que pugui haver-hi pugui o no pugui continuar. Molt bé, perfecte. Pues estarem al cas. La veritat és que per nosaltres ha sigut un plaer poder parlar. Sabem on lo podem trobar per adquirir-lo. Ai, sí, és veritat, això ho hem parlat fora de micro i ara se m'estava oblidant, perquè hem dit per internet, però també a Ulldecona, Sí, a Ulldecona, bueno, a Ulldecona i no sé, a les botigues, a les llibreries que puguen tindre'l, perquè la distribuïdora té una xarxa àmplia, no, de... Que ho poden trobar a les llibreries, si no que el demanin. I a De Comoncià. Sí, aquí al poble, aquí a Ulldecona, a De Comoncià. I a la resta, ja vos dic, a través d'una distribuïdora, o si no, per internet està, bueno, en les principals xarxes, així més, ai, xarxes. Plataformes. De venda, o si no, també en botigues online, que també el distribueixen. Fa il·lusió presentar-lo, però suposo, Núria, que també deu fer il·lusió si de vegades t'arriben comentaris, no?, de gent que l'ha llegit, algunes preguntes o algunes coses. Encara no m'ha arribat. Clar, encara a lo millor és massa recent, però suposo que això també és una cosa, no?, que... Suposo, que, bueno, que a veure... Que pot estar bé, que es pot esperar a veure què. A veure si algun club de lectura s'anima... I si els comentaris... També. Els clubs de lectura hi ha gent com a molt crític i este feedback... Entre la gent que llegeix i l'escriptor, jo crec que moltes vegades pues, l'utilitza, els escriptors, per a properes edicions o saber bueno, què opina no? la gent, la gent que llegeix. Bueno, l'important és que es mantinguin actius, no? I també bueno, que hi haguen crítiques positives, però també poden haver crítiques més negatives, vull dir, i això pues, ho hem d'encaixar, que sempre d'alguna manera pot ser constructiu, no? Vull dir, una crítica, l'origen de la crítica sempre ha de ser constructiva, si te ho agafes tu així, no? I bé, el llibre ja veu, sobretot ressaltar que el llibre és, jo l'he escrit, però això és un projecte editorial i aquí està la mà de grans professionals que treballen a Pàmies i que han fet aquesta coberta tan fantàstica i la correcció. El llibre té una edició molt, molt acurada. Vull dir, l'edició se veu molt acurada i això ja és... Bueno, és que s'hi aboquen, vull dir, jo m'he sentit molt ben recolzada i, bueno, i la correcció per part de Conxi Gàbana, que és l'editora, diguéssim, en la que jo he treballat més colze a colze, és encomiable, a més és una persona que et fa sentir molt bé. Molt bé. Lo de fora està perfecte, lo de dins també. Bueno, més? No ho sé, això ja m'ho diré. Ja t'ho diré. Dijous ho podrà descobrir a la presentació. També. Pues moltíssimes gràcies, esperem que vagi molt bé. Si hi ha noves notícies, estarem encantats de poder-les explicar. Si hi ha més llibres, de poder-ho comunicar. I esperem que vagi molt bé. Núria, un plaer, moltíssimes gràcies i fins a la propera. Moltes gràcies a vosaltres per haver-me convidat este matí tan intens. Sí, sí. Gràcies. Gràcies. Bon dia. Gràcies. Adéu, bon dia. L'entrevista a U Ràdio.